Ens trobem a l'exterior del Parc de la Ciutadella, just a tocar de l'Ombracle, una obra de Fontserè, que va ser l'arquitecte que cap al 1870 es va encarregar de desmantellar les muralles, els rampants, les fortificacions de la Ciutadella, que és un nom d'origen francès per anomenar fortalesa moderna, normalment urbana. Des d'aquí, juntament amb el castell de Montjuïc, es controlava i s'atenallava la ciutat. Es va construir amb la derrota del 1714 i finalment el general Prim, que després li van retre homenatge amb una estàtua a dintre, tot i que també va bombardejar Barcelona, com el general Espartero, doncs va autoritzar que es demolís aquell símbol de repressió i opressió que també no deixava avançar la societat i va ser realment el primer parc urbà per una societat que estava en transformació. Entre altres coses, per cert, també hem vist part de l'Ombracle de Josep Fontserè uns anys abans d'una gran transformació de tot aquest interior amb l'exposició universal 1888 i un dels ajudants, diuen, era Antoni Gaudí, que va elaborar o dissenyar, si no tota, part d'aquesta tanca que es personalitza i es monumentalitza especialment a les entrades. Com podem veure aquí, aquest elm i a mitja altura com un blasó, un escut de la ciutat de Barcelona, tot amb una columna entremig, amb aquestes palmetes a la base i aquestes formes encara vuitcentistes, però que sí que podem intuir el segell personal d'originalitat de Gaudí. Bé, aquesta transformació va ser gràcies a que després de força segles, uns 200 anys, l'economia catalana va començar a avançar un altre cop gràcies, entre altres coses, les transformacions agràries que van començar a abandonar cereals i altres cultius no molt rendibles i van començar sobretot a apostar per la vinya, per fer vi i després per fer aiguardent, una gran exportació, també avellanes, ametlles a l'àrea de Reus, vinya, i per això aquí tenim aquesta figura de la Nancy Vallmitjana, un dels dos grans germans Vallmitjana, que hi ha aquesta dona tan forçuda amb una mena de tricorn per agafar la palla, també amb un gotim de raïm, una al·legoria de que gràcies a la productivitat de les masies i l'excedent que tenien i com s'exportava no només a grans ciutats com Barcelona, sinó fins i tot a l'exterior, Holanda, Anglaterra, sobretot l'aiguardent, tot va començar a moure, això va ajudar que una altra vegada el tràfic marítim de Barcelona comencés a créixer, després de força segles d'estar relativament aturat, i per això l'altra figura representa a la navegació. Veiem just al costat d'aquesta altra dona forçuda com un nen més juganer, però també que està jugant amb eines de l'art del comerç marítim, no? Com una àncora, com una xarxa, com un piló per amarrar els vaixells, la proa d'un vaixell, i sempre, significat a les entrades, sobretot, amb l'escut de Barcelona. Perquè, fer una exposició universal era una manera d'homenatjar-se a si mateixos i alhora també perquè era una manera de dir que això està finançat, s'ha pagat amb l'erari públic. A l'època d'un gran alcalde que es deia Lício Taulet, sempre amb aquest catalanisme però conservador, que llavors s'optava per la restauració. Ja havien passat els anys de Prim, de fet el van matar al carrer del Turco, va ser després de la Primera República, cap al 68, va ser una aposta de modernització de l'estat espanyol, creient que una de les barreres, un dels frens a la modernització era precisament la dinastia borbònica, aquella operació, entre altres coses, perquè van matar a un dels grans promotors, que va ser el general Prim, tot i que també el general Prim, com dèiem, va sufocar altres revoltes de caire democràtic, com les que es donaven regularment a Barcelona, barricades, revolucions, i allò no va reeixir i no li va quedar altre remei a la burgesia catalana i a la basca d'apostar
per la restauració borbònica, tot i que sempre amb un caire el més liberal possible. Era una època de certa creença, no?, en la transformació d'Espanya guiada per Catalunya, sobretot pel seu gran cap i casal, que era i és Barcelona. Bé, aquí tenim una representació del general Prim, que va ser tombada a l'època de la Guerra Civil, al principi, per la FAI i després Frederic Marès, un gran escultor dels anys 40-50, que va fer molta obra, sobretot també de restauració, doncs va tornar a plantificar en bronze l'estàtua eqüestre del general Prim, també interessant com a obra de jardineria. I sempre va haver-hi la gran escola versallesca, Lenotre o francesa, que es pot veure aquí, en aquest carrer central, i els parterres tot alineats. Més cap al fons està creuat per un altre carrer jardí o carrer ajardinat que el creua perpendicularment. Tot acaba en aquests dos punts, una mena de placeta, i a l'altra punta, a l'Arc de Triomf. Però alhora aquí i allà hi ha altres zones menys regulars, que seria l'aportació de l'estil de jardineria anglesa, que busca doncs, aquestes sorpreses visuals, aquest caminar i trobar-te doncs, un bust amagat o de sobte que surt doncs, una palmera. I alhora també, com veurem, just davant del Parlament de Catalunya, una petita però gran obra de Forestier, que va ser un jardiner, juntament amb el seu deixeble, Rubió i Tudurí, que va endreçar i va fer molts dels jardins ja contemporanis de Barcelona. Bé, tot això fins al 1868, que a l'esquerra hi havia unes grans muralles, tot plegat en forma així com d'estrella, estrella d'unes 8 puntes, però alhora 2 nivells, com es pot veure en molts gravats o il·lustracions de la Barcelona antiga. Després aquí hi havia una presó, una torre, que va ser una de les primeres coses que els barcelonins, quan primerament, en un primer moment, 1836, van entrar i van començar a desmuntar, allò era doncs, el que estava més interessats en desmuntar, perquè havia sigut objecte o lloc de molta repressió als lluitadors per les llibertats, però sí que van amnistiar el que veurem ara, l'església, el Palau del Governador, que avui en dia és una escola, i el que va ser l'Arsenal, que ara és el Parlament de Catalunya. Bé, per l'exposició universal, tot això estava molt més atapeït, no només de les construccions que van indultar, i que encara avui es conserven, com el Castell dels Tres Dragons, l'Umbracle, l'Hivernacle, i aquests edificis del 1720, amb aquest barroc francès, sinó que estava molt més atapeït de diferents pavellons a França, a Anglaterra, un pavelló que va fer Gaudí, molt interessant, d'aires com moriscos o neomoriscos, per la companyia transmediterrània, però gairebé la majoria d'aquests pavellons els van anar desmuntant. Bé, tota aquesta zona ajardinada, amb aquests cipressos, aquests pins, uns tarongers, aquests petits parterres, i amb aquests tons, sempre espècies mediterrànies, i amb aquests tons, sobretot els plataners dels troncs, que lliguen també amb els arrebossats d'aquests edificis barrocs francesos, fins i tot amb la pedra Montjuïc, i amb la mateixa terra, com una mena de terra batuda, doncs això era el pati d'armes. Aquí a l'esquerra hi havia l'església dels militars que vivien en aquesta fortalesa urbana. Darrere hi havia el Palau del Governador, que durant molts anys va ser Prosper van Vermeulen. L'església, alguns d'aquests edificis, van ser obra d'Alexandre Res, i a l'altra banda, a mà dreta, doncs, teníem l'Arsenal, que va ser fortament reformat per donar-li la noblesa que requeria el Parlament de Catalunya, va ser fortament reformat, ara l'estem veient just davant, per Pere Falqués, que va ser l'autor de molts dels fanals de Barcelona i és el responsable, fins i tot a vegades més que Gaudí, evidentment, quan estem davant d'una casa, d'ell doncs, és pur modernisme, sobretot Batlló, Pedrera, però a vegades quan passegem
L'arquitecte urbanista que va donar aquest aire tan modernista a Barcelona va ser Pere Falqués gràcies als seus fanals, els famosos de Passeig de Gràcia, però més endavant, en el capítol que segueix el present capítol, veurem els fanals del Passeig Lluís Companys, que també són pur modernisme. I bé, com comentaven, això sobre de Forestier, aquests jardins o petits jardins, també veiem les formes barroques, però no tan esplendoroses com el barroc italià. I ja tardanes, en 1720, ja el barroc començava a decaure per donar pas uns anys després al rococó i després ja al neoclassicisme veiem la típica cúpula que s'aixeca sobre el creuer i doncs el portal amb un rosetó a dalt, una curiosa cornisa en forma semicircular lleugerament peraltada i la porta d'entrada també coronada per un frontó, el típic element clàssic, i dintre del frontó del timpà podem veure doncs, armadures, timbals, com tot això era dels militars, doncs en molts d'aquests edificis doncs, hi ha el que s'anomena panòplia, no? Doncs, com objectes que portaven els militars. I fins i tot a les matopes, que són aquests quadradets just a baix del fris, que tanca la cornisa, o el frontó, perdó, podem veure també alguns elements propis dels militars. Bé, veiem aquesta combinació de arrebossat, rosa, color terrós, amb la pedra de Montjuïc i després, a mà dreta, el palau del governador. I a l'entremig, on després es va fer que aquests jardins doncs, hi havia el que s'anomenava el pati d'armes, i després també Macià va tenir la bona idea de dir anem a posar precisament aquí el nostre Parlament per fer del que va ser una derrota el 1714 i la gran eina de control de la població de Barcelona perquè no tornés a rebel·lar-se per recuperar la seva independència. Macià va tenir la bona idea de dir precisament on estava la Ciutadella, que era el símbol de la pèrdua de les nostres llibertats, farem el nostre Parlament com a manera de dir que, tot i el temps que va trigar en recuperar-se la llibertat i no del tot, perquè no es va aconseguir una república plena, sinó només una autonomia, doncs sí, doncs, que com a mínim es va poder vindicar no? Aquella derrota, parcialment. Bé, el Palau del Parlament de Catalunya, fortament reformat, un gran pati central que estaria just darrere d'aquest cos central que s'aixeca per les sales laterals, amb una gran escala d'honor, una claraboia, i just davant també, simbòlic de com deia Tarradellas, no? Per les joies i per les penes no? De la nostra dissortada nació, veiem una de les obres més celebrades de l'escultura catalana i especialment del modernisme, obra de Josep Llimona, que és el Desconsol, dient doncs, les dificultats que sempre ha tingut aquest poble i com doncs, la gent que mira aquest desconsol i darrere el Parlament doncs, pot recordar els exilis de Macià, l'afusellament de Companys, els exilis i les presons dels presos polítics actuals i del president Puigdemont i l'exili del Josep Irla, el president Josep Irla, una gran obra de Josep Llimona, el Desconsol, que és hereu de les tendències de la gran renovació estètica d'Auguste Rodin i que després li va donar un caire doncs, més sensible i en aquest cas aquesta figura ara està exempta però originalment va trobar aquesta forma així com de dona dolorosa i totalment desconsolada per un panteó del cementiri de Montjuïc, que no és només ella sinó que està al costat d'una dona més gran que mostra aquest contrast entre la contenció d'una dona doncs, ja amb certa edat experimentada i una jove doncs, encara no ha après a acceptar no? les desgràcies de la vida. Veiem també els esgrafiats per fora, aquesta tècnica doncs, de dues capes de fi morter de dos colors i després amb un patró doncs, vas rascant
també típic del barroc francès, aquest no barroc en el sentit italià de Bernini, doncs, de grans torsions, sinó simplement de l'època, l'època de Versalles, que ja es va perllongar fins al 1740-50, era molt típic aquests porxos sustentats per pilars quadrats. Bé, aquí podem veure aquest llac, que hi ha unes petites barques, hi ha uns ànecs també. Aquí sí que podem veure doncs, aquest aire doncs, més de jardí anglès romàntic, amb espècies exòtiques. Aquest llac i una cascada monumental, també obra de Fontserè, estaven alimentades per una construcció en la que va col·laborar pels càlculs de les resistències, va col·laborar, o es va encarregar bàsicament, Gaudí, que avui en dia és la biblioteca de la UPF, de la Pompeu Fabra. És com una mena de castell modern, de totxana. No va ser ell qui va dissenyar, diguem, la forma exterior, però sí que va ser l'encarregat de dir, doncs, bueno, els pilars tenen que ser aquest gruix, perquè si tenim que aguantar una cisterna d'aigua de tants litres per alimentar la cascada i aquest llac, doncs, va ser una de les primeres demostracions del geni de Gaudí, no? O el geni de càlcul, en aquest cas. Bé, va haver una idea, en cert moment, de fer com una mena de parc d'escultures d'animals prehistòrics, però al final només van fer aquest mamut, i que és una de les escultures més reeixides de Barcelona, sobretot pels nens que sempre se volen pujar la trompa. Ja és una escultura moderna, feta amb formigó. Aquí podem veure una altra vegada aquest llac i com realment estaven aprofitant, no? Tot l'espai, que tot i no ser extremadament llarg, deu fer com uns 300 metres per 300 metres, o una miqueta més, doncs tot plegat ofereix una gran diversitat paisatgística i d'elements arquitectònics de diferents èpoques. Aquí hem vist més aviat l'època barroca setcentista i ara en el següent capítol podrem fer un comentari, una bona vista als edificis ja que es van fer 5 anys abans de l'Exposició Universal o ja finalment per l'Exposició Universal del 1888. I ara aquí a poc ja apareix la cascada de la Godora, que està inspirada en un famós palau de Marsella que es diu Longchamp, en un estil, com ara tot seguit podrem observar, que s'ha anomenat Beaux Arts, les Belles Arts. En aquesta època, una de les maneres de desenvolupar l'eclecticisme era amb aquest art o arquitectura pomposa que s'ha anomenat de les Belles Arts o Beaux Arts. És aquesta combinació dels estils clàssics que després del neoclassicisme va haver-hi com la darrera revifalla d'aquest classicisme en què s'ajuntaven diferents elements dels diferents períodes clàssics, com podria ser Renaixement o neoclassicisme o barroc, però s'acabava de vestir i donar-li aquest aire de festa i expansiu amb una sèrie d'escultures i també amb certs daurats. Estaria relacionat en pintura amb l'art Pompier. De fet, hi ha una famosa pintura d'un tal Bouguereau, que el conjunt que poden veure just dintre de l'arc, com una mena d'arc triomfal, que és el cos central, flanquejat alhora per dos petits arcs, amb el naixement de Venus, doncs vendria a ser com una versió escultòrica d'aquest famós quadre de Bouguereau. Bé, sobre el disseny de Fontserè, també veiem com hi ha dos cossos laterals, l'escalinata. A dalt tenim aquella quadriga, no és or, realment llueix molt, sembla or, però és com pintat per fora una pàtina de color daurat, però és de ferro colat. De Rossend Nobàs, el grup escultòric central, és de Venància Vall Mitjana, mentre que els grius, que és un d'aquests elements que li donen més espectacularitat al conjunt, els grius, recordem, aquests personatges mitològics, mig guions, sobretot el cos i les potes, mentre que el bec i les ales són d'àliga. Si ens apropéssim més, doncs hi ha tot un seguit
d'escultures, de Puxar, d'altres escultors que encara estaven en aquesta línia realista, encara el modernisme no havia acabat de treure el cap, i fins i tot hi ha uns petits medallons amb obra uns llangardaixos i una mena d'espiral, obra d'Antoni Gaudí i Cornet. Ara ens aproparem a una placeta dedicada a un monument al centre a Bonaventura Carles Aribau, pare de la Renaixença, que amb el seu poema O de la Pàtria va fer el tret de sortida aquest moviment de recuperació de la consciència nacional i sobretot la recuperació de les lletres en un moment que el català gairebé s'estava perdent i va desencadenar un moviment que llavors ningú intuïa que acabaria amb l'absoluta presa de consciència nacional, que és el que es va intentar tantes vegades, com el 36 i ara una altra vegada amb el procés per la independència. Bé, ara veurem el que és el monument, però la balustrada en pedra de Montjuïc, però no de primera qualitat, raó per la qual poden veure que està força erosionada en algunes parts, el lleó, que està just al mig de la palmeta, aquesta mena d'arc apuntat, i a l'interior amb unes formes que imiten o que representen la fulla de palma, està perdent a marxes forçades la cara, un subjecte amb les dents a la boca, com un gotim de raïm i llorer, no s'acaba de veure perquè està bastant deteriorat, com mostrant l'abundància, i la palmeta, un motiu molt clàssic, que en aquesta època de l'art Beaux-Arts encara es reproduïa. Bé, Aribau, fixin-nos aquesta mena d'amics o encavalgament de formes encara clàssiques amb aquestes volutes i amb aquest arc rebaixat com si fos un arc, un capitell jònic invertit, però alhora cert toc ja cap a les formes alegres i corbades del modernisme. Aquesta tipografia que acabem de veure a la Pàtria, ja es pot veure la transició de les formes vuitcentistes, o en aquest cas d'estil Beaux-Arts, cap a ja el modernisme. Com també es pot veure en el Castell dels Tres Dragons. És aquest edifici que ara estem enfocant. Havia de ser el restaurant pels assistents a l'exposició universal, del qual alguns edificis encara es conserven, tot i que la majoria es van desmuntar, els diferents pavellons d'alguns països que van participar per deixar lloc al que avui en dia és un parc públic. Hi ha un edifici molt modern, sobretot per l'ús estructural del ferro, per fer un gran arc interior, que és el que possibilita el gran espai que hi ha dintre, però per fora sí que té un aire clarament com de castell. Això es diu el Castell dels Tres Dragons, com si al damunt de cadascuna de les torres que flanquegen el cos central, quadrangular, hi hagués un drac al capdamunt controlant la seva torre. Veuen els merlets, que de prop poden apreciar que és com una còpia, inspirades en els merlets de la Llotja de València, i alhora, més cap a baix, hi ha certs arcs apuntats, però no com cristians, sinó més de caire musulmà. Amb la qual cosa, tot plegat, és un edifici que encara veu de l'historicisme, que va tenir molt desenvolupament a Europa dels 50, 60, 70, però poden veure que ja no és com una còpia. No hi ha aquesta voluntat arqueologista, que s'ha anomenat de fer passar gat per llebre, sinó que simplement té un aire medieval, però no pretén fer veure que és medieval, sinó que ja és una arquitectura nova. Perquè recordem que el modernisme, una de les influències, a part del cop de fuet, que d'alguna manera venia del Japó, o l'elogi i la representació de la natura, una de les altres influències va ser l'historisme, i com vam mirar cap a èpoques o civilitzacions prèvies o diferents al classicisme, és a dir, al Renaixement, com a font de quelcom nou, perquè el classicisme és el que havia dominat fins llavors
i mirar cap a quelcom diferent era com una manera de renovar-se i efectivament ho van fer d'una manera molt contundent perquè llavors va començar l'edat d'or de l'art català amb el modernisme. Bé, ens trobem fora del Parc de la Ciutadella, podem apreciar la tanca que va ser executada o en part dissenyada per Antoni Gaudí. Veiem com els accessos laterals o secundaris estan monumentalitzats o significats per aquests elms alçats amb una mena de columna estriada que al mig doncs, té uns escuts de Barcelona i alhora doncs, com en forma de candelobre sustenten doncs, uns llums, que són aquestes esferes blanques que poden veure. Aquesta tanca és encara premodernista, no es pot apreciar per res el cop de fuet tan característic del modernisme i les formes com abombades, en panxa o irregular, encara tot està pres de certa rigidesa. I bé, aquí podem veure l'entrada principal, hi ha una altra, a tocar de l'estació de França, però aquesta potser sí que seria la més principal perquè dona al passeig dels Companys, on hi ha l'Arc de Triomf, que sí que visualment doncs, remarca el que seria una entrada, no? Com un portal. Estan flanquejats aquests dos torretes amb dos personatges, dos al·legories, un noi i una noia. El noi porta aquest barret amb les ales tan característics i un bastó, una mena de serp, que es diu el caduceu, que són els atributs com les eines que representen a Mercuri, Hermes, que és el déu del comerç. Per això normalment sempre se l'acostuma a representar com un paquet i les ales de volar, de transportar-se, que és quelcom que porta a terme el comerç. Mentre que aquesta noia, fixin-se en les formes tampoc gens de gasses i lleugeres, de nimfa, de noia anèmica i així com ben molt prima del modernisme. Aquí, Germans Vall Mitjana i cap al 1880-83, encara doncs, les formes passades, rígides del realisme. I la noia darrere porta o està repenjada en una roda, però una roda amb dents, tot al voltant del perímetre. I és perquè representa la indústria. I com bé saben, potser no ara, però llavors, cap a aquesta època, finals del segle XIX, les màquines, doncs, la indústria, les màquines estaven compostes com els rellotges d'un seguit d'engranatges a base de rodes. I bé, doncs, la gent que va visitar l'exposició universal del 1888 i que encara avui en dia fan ús de tots aquests espais oberts, públics, doncs venia d'allà al fons, de l'Arc de Triomf, que està, doncs, és el forat, diguem, que tancaria tota aquesta perspectiva, i al camí invers, el que estem fent, doncs anaven trobant a mà esquerra i a mà dreta una sèrie de pavellons, com aquí a mà esquerra hi havia el pavelló de les Belles Arts, que va ser destruït o derruït per donar lloc a un palau de justícia, a uns jutjats que al seu torn, recentment, cap al 17, també han sigut destruïts, amb la qual cosa doncs, ara es pot gaudir d'una visió doncs, més oberta al que és aquesta zona doncs, ja del que és la part superior del Born, del barri de Sant Pere, on hi havia un dels portals d'entrada a la ciutat. Bé, l'exposició del 88, com el cementiri i una sèrie d'obres grans públiques que van transformar l'aspecte de Barcelona, el gran fautor, el que va portar la iniciativa, va ser l'alcalde de l'època, Rius i Taulet. Veiem el seu bust, com l'al·legoria de Barcelona li entrega els llaurers de la victòria o del reconeixement, un obrer doncs, orgullós del seu patró, dient gràcies per haver-me fet treballar. Aquestes al·legories que s'estilaven a l'època, darrere, com veurem, hi ha com una àngela, que és una victòria realment, una al·legoria de la fama. Aquí també podem veure en aquesta construcció de Pere Falqués, cap al 1897, no és ben bé de l'exposició universal, és com de 10 anys després, que ja si el modernisme ja estava doncs, més assentat
tot i que en el cas de Pere Falqués tampoc el va desenvolupar del tot en aquesta època. Necessitaria uns anys més amb els seus famosos fanals de Passeig de Gràcia per ja, diguem, saltar-se la melena, però sí que ja veiem aquestes volutes i aquestes fulles de cant no tan rígides com s'estilava prèviament. Pere Falqués i per ser l'escultura, Manuel Fuxà, el sòcol, els vèrtexs, doncs hi ha aquests plafons, aquesta mena de medallons envoltats encara amb aquesta fullaraca com si fos un rococó. Per això dèiem que encara aquí no és un modernisme pur, i de fet el modernisme també una de les influències és el barroc rococó. Bé, comentàvem, a les cantonades hi ha uns plafons de bronze amb uns gravats de l'Arc de Triomf, de Colom, de Pla de Palau, altres grans obres públiques que va fer possible o va impulsar un dels alcaldes més famosos de Barcelona, juntament amb Pasqual Maragall, i en negatiu amb el Porcioles, de l'època franquista. Realizó en España la primera exposición universal celebrada en Barcelona al 88. També veiem aquests angelots que representen, doncs, les arts, la ciència i la victòria o la representació femenina de la fama. Com deien, hi ha com el sòcol trapezoidal, després un taulament octogonal i sobre ella s'erigeix un obelisc que ens projecta cap al cel, cap a l'eternitat, la fama, la victòria, el reconeixement social. No només era un monument de dir gràcies, alcalde, sinó gràcies a nosaltres mateixos, no? A Barcelona, perquè hem fet quelcom tan extraordinari. Bé, tota aquesta zona estava on estem enfocant, on estem enfocant ara aquí a mà dreta, aquesta representació tan original de com eren els carrers, els baluards, les muralles de la Barcelona antiga, i això doncs, va patir una gran transformació. 1714 es va destruir tota aquesta cantonada de la dreta per construir una fortalesa i alhora una esplanada al voltant. Està com marcat amb aquests colors que podem veure així a baix a mà dreta, i després es va desmuntar aquesta fortalesa i doncs es va fer aquest passeig que s'anomena Lluís Companys, que també ha canviat força, perquè els pavellons de 1888 doncs la majoria es van fer ja materials efímers. Recordem, les exposicions universals no és una arquitectura normalment duradora, simplement doncs, són pavellons molt interessants des del punt de vista arquitectònic, però són com prototipus. Hi ha les nacions per mostrar que estan molt avançades en estètica o en enginyeria, en estil, que van al capdavant, volen presentar quelcom xulo, però no tampoc estar-se molts quartos en grans materials, perquè saben que després les ciutats estan autoritzades, no?, per desmuntar aquells edificis. Tenim els fanals, també de Falqués, de Pere Falqués, no ben bé de l'exposició universal, sinó que força anys posteriors, 1905, aquí hi ha un llenguatge més modernista, tot i que amb elements clàssics, com el sòcol, aquesta columna robusta però no molt alta, però no és neoclàssica, simplement és en formes clàssiques, però donant-li una vivacitat molt modernista, no? Fulles de cant, amb aquest aire així doncs com més flexible, i a dalt encastat els fanals, no?, que té com dos braços, com si fossin els braços d'una grua, amb trèvol, i al llarg del que serien les bigues rígides que sustenten el fanal, tot lligat amb aquest cop de fuet i amb aquestes volutes i amb aquesta forma cap endintre i cap a fora, la força centrífuga i centrípeda, aquesta manera que tenien de jugar a l'època del modernisme. I bé, un arquitecte, Pere Falqués, que després va fer dos altres models de fanals, sobretot el famós de Passeig de Gràcia, i que és un dels grans responsables, juntament amb Gaudí, de l'aspecte modernista,
que té Barcelona en molts dels seus carrers. Bé, un dels altres edificis que no es van desmuntar perquè ja es va fer amb la idea de ser Palau de Justícia, on es va fer amb bons materials, com la pedra de Montjuïc i estructures de ferro interiors per obrir els grans salons on s'justicia a la gent, doncs és aquí el Palau de Justícia. Obra de Domènec i Estapà i Enric Sagnier, dos arquitectes premodernistes i modernistes, però diem modernistes perquè van treballar a l'època modernista, tot i que mai van seguir un llenguatge tan aixelebrat com alguna època de Domènec Montaner, aquests vestits florals, o sobretot l'estil orgànic, anatòmic de Gaudí, sempre van ser més acadèmics, tot i que, òbviament, com van viure a l'època, doncs van fer edificis que també són bastant vistosos, en aquest cas per la proliferació d'escultures i alguns elements força típics, sobretot a les cobertes, amb aquestes mansardes que coronen les torres que flanquegen o que tanquen els dos cossos principals de l'edifici, tot i que podem veure el parament inferior amb aquest encoixinat, doncs serien com formes clàssiques i tot plegat més aviat ho podríem qualificar d'arquitectura eclèctica. Tot i que, degut a que es va trigar força en acabar-ho, es va començar el 87 i es va acabar com uns 20 anys després, sí que hi ha alguns elements ja incorporen, sobretot a nivell de decoració, de formes vegetals o a les cornises, els remats de les cornises, aquesta forma així com de cop de fuet, aquests remats més alliberats. O inclús l'escultura o els vitralls poden apreciar a dintre. Hi ha obra també de Sert, uns murals pintats per un jove Josep Maria Sert, que va ser el tiet del gran arquitecte. Bé, dèiem que és com dos patis, 4 ales, i dintre hi ha 2 patis alhora, no és un gran pati únic, sinó que està dividit en 2. Els vèrtexs, aquestes torres que sobresurten i rematades per mansardes, tot i que no de pissarra, com és més típic veure-les, i un element exòtic que potser és el que fa que crida més l'atenció i una gran proliferació d'escultura, obra dels millors escultors de l'època, com els germans Vall Mitjana, o inclús Jove Llimona i altres, tot i que la disposició de les escultures, totes de la mateixa altura, encabides o posades totes just damunt una columneta o una pilastra, les fa que el conjunt no sigui tan modernista com altres escultures que, per exemple, del Palau de la Música neixen d'una manera més espontània i més orgànica del lloc que un menys s'espera. I bé, aquests dos grans cossos, esquerra-dreta, estan units pel portal que dona entrada al vestíbul, amb aquestes gracioses columnes jòniques i tot plegat en forma com d'arc de triomf, amb un gran arc de mig punt que diu Palau de Justícia i tot envoltat d'una gran riquesa, una mena d'horror vacui vegetal, i just al capdamunt la figura de Moisès amb les taules dels comandaments, que seria com aquesta al·legoria de la primera justícia, del primer dret. Bé, al passeig Lluís Companys també es va conservar el que va ser el gran monument per atraure d'alguna manera visualment a la gent que entrava des de dintre la ciutat, des de la part de muntanya. Òbviament també es podia entrar des del passeig marítim, però pels que venien de la zona de l'Eixample veien, o encara ara, veus l'Arc de Triomf d'alguna manera t'engoleix i et porta cap a aquesta zona en què llavors ja va començar aquesta voluntat de les administracions de Barcelona, o d'algunes, no totes, de ser conscients de la importància dels espais públics pel gaudi de la gent, per la salut
anímica i física de la gent i alhora grans espais doncs, per fer concerts, per fer escenaris, diferents activitats. L'Arc de Triomf, tot i no ser grandiós i tampoc molt antic, no és romà, per exemple, la gràcia d'ell rau, per cert, obra de Josep Vilaseca, un arquitecte molt versàtil que era capaç de fer aquestes propostes inspirades en part amb l'art mudèjar, però alhora amb elements estatuaris, sobretot decoratius, baix relleus, ceràmica vidriada, que ja serien doncs, simplement d'aquesta època modernistes o protomodernistes, des de fer això fins uns anys abans fer una casa xinesa amb una sèrie de pintures o esgrafiats i elements com paraigües i vanos d'un drac que realment sembla com una fantasia o és una fantasia xinesa o en altres ocasions edificis doncs, neogòtics, no? O d'aspecte neogòtic. Bé, probablement el que sorprèn més i capta més l'atenció de l'Arc de Triomf és que, contràriament a l'ús de la pedra, que és quelcom que va instaurar no? la civilització o l'estètica romana, en aquest cas es va optar per un material que a primera opinió, no? A primera vista, un diria que és un pobre, que no és propi per expressar monumentalitat o bellesa, però disposat de la manera correcta i amb diferents talls es pot fer doncs, quelcom perfectament monumental com poden veure. No? L'Arc de Triomf, la seva gràcia rau en què es va combinar de manera magistral, totxana, amb aquests relleus superiors, l'entablament i aquestes figures accentes, àngels tocant les trompetes, de terracuita i també certs elements de ceràmica vidriada, inclús amb aquests escuts de diferents províncies d'Espanya amb pedra. Veiem els ratpenats, recordin la història del rei Jaume. Com deien, hi ha unes pilastres a la part frontal de l'Arc de Triomf de forma octogonal o mig octògon i alhora corregudes de dalt a baix amb una mena de licenes, que seria com un element vertical que sobresurt del cos de la columna d'aquesta època. També són com aquestes llances que estan coronades per un elm dels reis comtes, reis d'Aragó, comtes de Barcelona. I bé, veiem com es combinen franges horitzontals amb altres de verticals, es corona els flancs de dalt amb aquestes punxes com de corona, alhora coronades amb boletes, de tal manera doncs, que en comptes de predominar doncs, com quelcom estàtic, alhora és com si s'alcés cap a dalt i alhora les mateixes petites trompetes i les ales dels àngels fan que l'edifici doncs, sigui com extrovertit, però sobretot aquesta sorpresa no? de veure un Arc de Triomf doncs, amb aquest cromatisme tan diferent que el que dona doncs, la pedra que s'havia utilitzat a l'època romana i després a l'època doncs, del Renaixement o inclús barroc sempre eren com més solemnes i més serios els Arcs de Triomf. Certament doncs, té certa inspiració mudèjar i sí, comentàvem aquests elms que portaven o que ceremonialment portaven els comtes reis. És una època doncs, que la Renaixença ja està bastant avançada, es comença a recuperar l'orgull per la història, tot i que és un catalanisme que vol modernitzar Espanya i que té fe en que això és possible. I bé, finalitzarem aquí i veiem una altra vegada aquestes escoles noucentistes i part de l'Arc de Triomf.